El Liborio va perdre el seu millor amic fa unes setmanes. 3 dies després de l'enterrament va rebre un correu electrònic d'ell. Mai oblidaré el dia que tu vas... O sigui, era com... T'està donant un homenatge a tu, o sigui, a tu i a la resta d'amics, o sigui, on diuen que ell ha viscut la vida i sempre ha tingut present coses que potser a tu se t'havien oblidat. Es diu Heaven Note i permet deixar missatges que, un cop morts, s'enviaran a qui vulguem. En el caso, por ejemplo, de la gente que tiene Alzheimer, hay gente que tiene miedo de que se pueda en algún momento olvidar de cosas, porque la enfermedad es lo que es, y en cambio dejando un mensaje en Evernote, ya lo dejan ahí. I quan arriba el moment, s'entrega a les persones elegides. El sistema envia un mail cada mes a l'usuari. Si no respon 2 vegades seguides, s'envien els missatges. N'hi ha de tot tipus i poden incloure fotos i vídeos. La imposibilidad de despedirse puede provocar también angustia, ¿no? Porque la imposibilidad de decir algo a alguien. És un servei pioner i gratuït, que en pocs mesos ja compta amb usuaris de més de 20 països. I com que tot canvia, ara resultarà que l'epitafi, l'última pàgina del llibre de la teva vida, pots escriure-la tu mateix i a qui tu vulguis.